El club bàsquet Cantaires ha aconseguit la cinquena victòria en 5 partits al grup tercer de la segona catalana després de superar clarament el Constantí per 98-57 amb els següents parcials 23-14, 23-21, 39 i 22-13. Ara mateix els tordosins són líders en 10 punts. Jordi Adell, entrenador de Cantaires, explica que els ha costat entrar en el partit però que a la segona meitat han sentenciat. Ha costat molt entrar al partit i ells que tenien l'horrible controlat, per tant, bones opcions de tir, una nota. A l'altre segon, sobre la passió, ho tenia més, més intensitat, amb un seguit ja s'ha de dedicar l'estat de partit al joc i a poc ha pogut marxar a l'alcaldia final, però sí que s'ha vist una miqueta. En defensa hem sigut molt més superiors, hem sigut capaços de córrer, sobretot si estigues fases de potes. La diferència està una mica més gran, que ens permet la cinquena victòria. Aquesta setmana prepararan el partit a la pista del Reus Deportiu B amb la intenció d'aconseguir la sisena victòria consecutiva.